És ara temps d'actualitat política. En aquest nou curs de la programació d'en Posta Ràdio recuperem els espais polítics dels diferents partits polítics amb representació a l'Ajuntament d'en Posta. Cada dijous estaran aquí els diferents partits per parlar de la visió de la ciutat des del seu punt de vista. Avui és el torn de Junts per en Posta. I si això és Junts per en Posta, jo sóc Manel Macià, el seu portaveu. I, bueno, com bé deia en Manel, avui repassarem des del nostre punt de vista, bueno, tot allò que passa a l'Ajuntament, tot allò que passa a la ciutat, una mica, jo crec que s'ha de fer una mica de repàs de l'estiu, un repàs de l'estiu, que també no em volia deixar de parlar de la notícia que acabem de sentir, no? d'aquesta moguda, d'aquesta transferència de metres cúbics de sorra al Delta. El Delta necessita molta sorra, 2 milions de metres cúbics, ens sembla insuficient aquesta aportació, però en tot cas és una petita aportació que crec que s'ha de fer i s'ha de fer ja, perquè el Delta, ara si ve una tempesta, pot tornar a passar com el Glòria. Però bueno, ens centrem en el tema municipal, després parlarem una mica més a nivell nacional. La veritat, bueno, no m'escoltàveu aquí des del dia, si mal no he calculat, des del dia 2 de juny. Des de juny no havíem vingut a l'espai polític, sí que havíem fet una entrevista així de repàs de tot l'any, però com a espai de grup municipal, bueno, doncs des del 2 de juny. Del 2 de juny al 15 de setembre, doncs, bueno, és un quart d'any, quasi, són 3 mesos sense tenir la nostra veu aquí a la ràdio. I, bueno, nosaltres el que està clar, que crec que això, i vosaltres, que de cara a les pròximes municipals s'ha de fer, doncs, bueno, com això pot augmentar la participació i escoltar més veus que no siguin només les del govern, que bàsicament són les que s'escolten aquí. I, bueno, tot això, també, doncs, si poguéssim estar més als mitjans, doncs podíeu sempre escoltar que nosaltres moltes vegades parlem sobre la transparència i sobre la improvisació d'aquest equip de govern, no? Per exemple, la transparència, doncs, bueno, ho notem, ha començat el nou curs polític, però continuem igual en l'aspecte de la transparència. La transparència, aquest govern que deia que era de parets de vidre, doncs que ens dona la informació, una informació important, de tancament de l'any del pressupost de 2021, amb molts d'informes, amb moltes dades econòmiques importantíssimes per a la ciutat, perquè ara estem, la veritat, entrant, o diuen els grans economistes, que entrant en una nova recessió a conseqüència de la pandèmia, a conseqüència de la guerra. Tot això ara ens aboca a la pujada de preus de l'energia, tot això ens aboca a un espai que sembla que, doncs, ens seguirà pujant els preus de l'energia, sembla que no podrem tindre el gas rus, està clar, i això farà que s'encareixi tot. I la veritat que, clar, ens passen, com us deia, la informació, i nosaltres no podem analitzar-la bé, no? I anem a vegades amb un braç detrás de l'esquena, això, a una lluita que moltes vegades no podem guanyar per això, per la falta d'informació i per la falta de transparència. També us he de dir que ens passa el mateix també a l'hospital i a la FUSMON, no? Ens passen molta documentació hores abans de fer qualsevol comissió i després, doncs, sembla que no ens haguem preparat, però és perquè quasi no tenim temps de mirar-ho correctament, que és el que es mereix la ciutat d'Amposta, tant l'hospital com la FUSMON. I també parlem moltes vegades sobre la improvisació, no? I la improvisació, doncs, bueno, ahir vam fer ple, un ple d'estos que s'ha posat de moda ara, de fer-ho a mitjans de mes. Normalment els plens ordinaris són, doncs, a finals de mes, però ara s'ha posat de moda i en portem 4 o 5, doncs, que a mitjans de mes fan un plenet, no? Un plenet on se fan 4 coses, o 4 punts, o 2 punts, i són normalment menors. I li vaig fer una pregunta molt clara sobre un tema d'un préstec, no? Sobre que anava sobre l'empresa pública.
per a explicar-vos-ho bé. L'empresa pública es va fer per a gestionar serveis i ara sembla que també per a fer inversions, no? I jo li vaig preguntar quines eren les regles del joc a partir d'ara. Les inversions sempre les farà en Cérmol, l'empresa pública, o les seguirà fent l'Ajuntament i, per tant, s'haurà d'endeutar i, per tant, li comptarà l'endeutament, o només li comptarà en Cérmol? Per tant, ens variarà el tema de l'endeutament, que sempre parlem i és important per a la ciutat. Només comentar que Amposta és la quarta ciutat més endeutada per habitant de la província de Tarragona, en la franja de 10.000 a 40.000 habitants, que és la nostra, no? Per tant, jo crec que és important, no?, que no vagi creixent el tema de l'endeutament, perquè al final el paguem tots amb els nostres impostos. I això que us estava explicant, no?, del tema de qui fa què. La resposta va ser, bueno, anirem veient en cada moment. Jo crec que quan tens clar com governar, no t'has d'adaptar, has de seguir un patró d'allò que vols fer, si ho creus fermament. Per exemple, si diguéssim, no, mira, totes les inversions les farem des de l'Ajuntament i ho gestionarà amb Cérmol, perfecte. Això era, per a mi, una resposta correcta. El que no es pot dir és, bueno, ja veurem com estirem, segurament si estem molt endeutats a l'Ajuntament i volem agafar la neteja i tenim que comprar les màquines, doncs potser les compraran Cérmol. Per què? Perquè si no compatibilitzaran dins de el que és l'endeutament de l'Ajuntament. S'endeutarà en Cérmol, que és una empresa, pot fer-ho, nosaltres li paguem i així l'oposició no ens podrà criticar perquè no estem tan endeutats. Jo crec que així no es pot funcionar. Jo crec que les normes del joc han d'estar clares per al govern i per a l'oposició. I, bueno, esperem que ara quan hi hagi la rèplica, perquè segurament la hi haurà la rèplica i ens dirà que ell té molt clar les regles del joc, però ahir no ens les va voler explicar. I tota aquesta improvisació que vosaltres vos penseu, jo crec que no us afecta o no afecta molt als diners de l'Ajuntament o a l'economia de l'Ajuntament, però sí que ens costa diners. Sí que ens costa diners. Només cal veure que ara, per exemple, aquesta improvisació de reasfaltar tot allò que no s'ha asfaltat en 7 anys de govern d'Esquerra, tota aquesta improvisació de fer-ho ara, a correcuita, amb 1,5 milions que van pregonant per tot arreu, amb aquest 1,5 milions es podrà fer ben bé la meitat d'allò que s'havia de fer. Per què? Perquè han pujat els preus de l'asfalt. I, per tant, ens afecta la inflació. I ara fer-ho ara, a un any d'eleccions, o a menys d'un any d'eleccions, amb tota aquesta crisi al damunt, significa que farem la meitat d'allò que hauríem d'haver fet. I per a nosaltres això és perdre diners. Pues si haguessis fet un pla ben executat, any rere any, amb una inversió, posa-li de 400.000 euros. 400.000, 400.000, 400.000, al final la suma és aquest 1,5 milions que ara has de fer que ho recuita, però que et costa menys. Aquesta improvisació fa que haguéssim de pagar una empresa 30.000 euros perquè se'n va de la construcció del pavelló 4. O fins i tot que no tinguéssim els protocols fets i que tinguéssim que pagar a una empresa com va passar a l'hospital que ens van prendre o ens van robar 47.000 euros. O que paguéssim 50.000 euros d'interessos de demora. Jo crec que tot això, aquesta improvisació total, fa que l'economia de l'Ajuntament, i nosaltres ho hem repetit fins a la sacietat, es vagi deteriorant. I moltes vegades aquesta improvisació també es veu per aquest govern a les xarxes socials. Aquest govern que totes les crítiques que surten a les xarxes socials bueno, les volen tapar a correcuita, no? I la gent es queixa de moltes coses, sembla que hi ha hagut
una explosió de queixa. I és veritat, és que l'alcalde ja pot dir que ell invertix molt perquè no es veu. I la gent es queixa del clavegram, i la gent es queixa de l'asfaltat, i la gent es queixa dels camins, i la gent es queixa de l'hospital, i la gent es queixa del cementeri. I tota aquesta inversió que diu que ell fa, aquesta gent no la veu. I ell, l'alcalde, només surt a tapar a això. Bueno, el que està clar que nosaltres seguirem intentant aportar, però després rebem pues, els informes d'intervenció que, bueno, són això que ens informen precisament de les adjudicacions, de les subvencions, de l'hospital, de Sorea, de tot, no? I la veritat, pues, aquesta improvisació que continuem dient, pues, és com el dia de la marmota, no? És una repetició calcada d'allò que ens diuen fa quasi un any, no? I de totes les propostes que sembla que va fer Esquerra per tal de millorar tot això, aquestes males praxis, doncs, no se n'ha posat cap en pràctica. Cap en pràctica, segons els informes d'intervenció. I ja sabeu, ja ho hem comentat, repeticions de contractacions, any rere any, sense licitació. Sembla que ara començaran a fer licitacions sobre certes coses. Que hi ha, que, per exemple, una era dels mitjans públics. Adjudicacions, ha dit i ho posa, no? Pues allò de trobar una factura dins d'un expedient que no hi ha pressupost, que no hi ha acceptació de la despesa, pues tot això, o que no hi ha partida preparada, tot això, al final, dius, no tenim unes normes, pues s'han de complir. I moltes vegades, no, es feia la crítica de que no es contractaven a empresaris d'Amposta, pues tampoc els veus tots contractats, està clar que no, perquè només se contracten a certs empresaris de certs sectors i que any rere any es va repetint contractacions per als mateixos, no? I bé, pues, tot això el que fa és que pues, falta de planificació, pedaços, nyaps. I, com sempre us repeteixo, des del 2018 la gestió econòmica de l'Ajuntament es va deteriorant. No? L'any passat es van perdre 6 milions de fons de maniobra i jo crec que l'endeutament està pujant. Estem sobre uns 17 milions d'endeutament, cosa que quan va entrar Esquerra en tenien 11 més 6 de romanent, diguem, i ara en tenen 17 i 0 de romanent. Per tant, jo crec que això és una falta de planificació absoluta. Després, altres coses que hem vist aquest estiu, no? Pues, per exemple, l'alcalde traient pit sobre dades econòmiques de la ciutat, no? I deia, pues, el número d'empreses ha crescut. Bueno, però quin número d'empreses? En quina proporció? Són grans o petites? Generen molta feina o generen un lloc o dos de treball? Està clar que com més número d'empreses tingués, segurament ni tindràs una que creixi i una que pugui tirar endavant i que pugui generar molta feina. Però creiem que no és el cas, no? I més tenint en compte que surten les dades, no, de la renta bruta, bueno, que són les que s'avaluen ara, que són les del 2019, i clar, Amposta està la segona de les ciutats de 10.000 a 40.000 habitants, la segona més pobra. I això, pues, bueno, és un mantra que nosaltres li diem i sembla que el govern de la ciutat no se'n dona compte que no fa prou com per a tirar endavant. I bueno, una altra de les notícies d'aquest estiu va ser pues, l'arribada del McDonald's, no? d'aquesta cadena de menjar ràpid bueno, americana, que la veritat, ens alegrem jo i anem tot sovint. I el que passa que, bueno, sembla una bona notícia, però per a nosaltres no és cap canvi de tendència, com si això ha sigut perquè Amposta va bé.
Jo crec que a vegades se volen festes associacions, no? Amposta va bé gràcies al govern d'Esquerra. Es baixa el paro gràcies al govern d'Esquerra. No. Es baixa el paro perquè hi ha una situació a tot el país que està baixant el paro. O ara quan pujarà el paro, si ve aquesta crisi que s'està anunciant, ara quan pujarà el paro també serà culpa d'Esquerra o serà gràcies a Esquerra? Jo, a vegades, aquestes afirmacions, no? O puja la població perquè gràcies a Esquerra, bueno, ja ho hem dit algun cop, no? Potser estàs fent algun efecte crida. Aquí tenim serveis molt barats i aquí podeu vindre i, bueno, pues a mi això no m'acaba agradar. Bueno, centrant-me en el que és McDonald's, i jo vaig fer una comparació amb Cronspan. Bueno, és que la inversió en McDonald's potser arribarà als 2 milions i aquesta que està fent Cronspan, que a més ha comprat l'hotel Montsià, doncs són 450 milions. Això sí que és una bona inversió i això sí que és un canvi de model i això sí que és un canvi de tendència, a més d'altres altres empreses que estan fent grans inversions. Bueno, el mateix amb el tema de la feina, no? Està clar que McDonald's farà 25 llocs de treball i Cronospan n'oferirà 12 vegades més. 12 vegades més. I segurament millor remunerats. I segurament vindrà gent a viure a Amposta i ens n'alegrarem. Però la diferència de recaptació d'impostos empresarials respecte un amb l'altre és molt bèstia. I al final tot això jo crec que és un resum d'aquesta nefasta política empresarial que porten des de l'Ajuntament. I aquí jo crec que tenim una bona solució sobre el tema logístic. Estem al costat de la Nacional 340, s'està parlant de la sortida de la 7 a la costa Santa Fe. Per tant, crec que podem ser un bon nucli, un bon nus de comunicacions i de empreses logístiques que es puguen posar a la ciutat. Però si al final votem d'alguna manera fast food, menjar ràpid, si votem això, tindrem fast food. Un govern que per a mi no reflexiona massa sobre com es fan les coses, al final executa i bueno, amb populisme i d'alguna manera i empobrint la ciutat. I bueno, jo us volia parlar ja una mica, sortim de nivell municipal i bueno, tot això de la Diada, no? Al final, i també lo de Laura Borràs, no? Bueno, Esquerra ha sigut partícip, no? De la decisió de traure la Laura Borràs i també de no anar a la Diada, a una manifestació independentista. Un partit que es diu independentista no va a una manifestació independentista. Un partit que es declara independentista i que dona suport a Madrid no ens el creiem. Per nosaltres, Esquerra s'està convertint en una estafa republicana. I per tant, ara ja diuen que se m'està acabant el temps. Us en despedeixo fins d'aquí un mes i bona sort.